Me vengo aquí a reivindicar que los salarios mínimos serían que subir más. Con lo que cobramos no llegamos al final de mes. Hay que pagar muchas cosas y no llegamos al final de mes. Y entonces no llego. Y el gobierno que se dé cuenta que tiene que subir más los salarios mínimos. Volem derogar la reforma laboral perquè ha devaluat molt els salaris. Ha baixat les indemnitzacions a la classe treballadora en base als acomiadaments objectius. Ha creat desigualtats. Ha empobrit la classe treballadora. Hem de donar oportunitats a la gent jove, a les dones, perquè tenen el major nombre d'atur registrat. Les feines seves són més precàries i hem de redistribuir la riquesa. Per què volem derogar la reforma laboral? Per donar estabilitat, flexibilitzar abans d'acomiadar i equilibrar la negociació col·lectiva. La pandèmia ha posat en evidència la mancança del sistema sanitari. Necessitem uns serveis públics de qualitat per garantir el dret a la salut de la ciutadania. Necessitem més pressupostos per encarar el moment actual i el que vindrà. S'ha de revertir la mancança de professionals sanitaris. Una reorganització del sistema de dependència amb gestió pública directa i una millora de les condicions laborals. Molt important, s'ha de crear l'Institut Català de la Dependència. A l'educació demanem una baixada de ràtios, menys nens i nenes per cada aula, per poder atendre'ls millor i potenciar el seu desenvolupament individual. A la vegada que així revertim la segregació escolar i és una manera de poder potenciar la coeducació a les aules. També el tenir menys nens i nenes per ràtio és una manera d'evitar la destrucció de llocs de treball. Exigim més places per a la formació professional, tant a grau mitjà com a grau superior. La situació és especialment important al grau mitjà, perquè són alumnes que hauran de fer un batxillerat, que no és el que volen, o alguns altres sortiran del sistema educatiu. I això és un potencial que no ens podem permetre perdre'l. Exigim la restitució d'aquestes places, ja que és una mesura necessària per reactivar l'economia. Ens calen tècnics i tècniques a tots els sectors, a la indústria, al comerç i a l'atenció de les persones. I sense aquesta preparació és difícil tenir mà d'obra qualificada per fer front a la sortida de la situació econòmica en la que estem. Disputem els salaris, defensem els serveis públics.